Les Cases Noves de Campardo. És un petit nucli de població al peu del torrent de Can Pardó. Va néixer a la segona meitat del segle XIX, en el moment en què es produeix un fort augment de població al municipi. Va agafar el nom de la masia de Can Pardo Vell, avui en ruïnes, que estava situada en un petit turonet a la zona nord del poble. Es troba a uns 2,5 quilòmetres de Sant Joan i la carretera que hi arriba continua fins a trobar la carretera de Vilafranca a la Llacuna, a la zona de les Llambardes. El nucli està format per un conjunt de carrers ben arranjats i conserva l'edifici de les antigues escoles nacionals i casa del mestre, avui convertits en local social.